Ja està, i el bar, això ja funciona. Bé, avui volem dedicar un acudit, ja sé que no ho fem mai, malgrat les moltes sol·licituds que tenim, però avui dedicarem l'acudit a la Júlia. Benvinguda en aquest món, Júlia. Avui parlarem de la gent de Vidrà. La gent de Vidrà són molt bèsties. Diuen dels bascos, però no coneixen els de Vidrà. Els de Vidrà... Jo conec un metge de Vidrà que és molt bèstia, que l'altre dia va anar a un pacient i li va dir: doctor, em puc banyar amb diarrea? I el metge li diu: sí, però en necessitaràs molta, no? Per anar a la banyera. I l'altre dia... L'altre dia en Marc, que és de Vidrà, va arribar aquí i en Jordi li va dir: hosti Marc, t'has comprat uns 600, no? Diu: sí, com ho saps? Diu: cony, perquè el portes de motxilla. Diu: merda, no m'he tret el cinturó de seguretat. I ja per acabar, sabeu que quan en Marc va néixer era a l'hospital. No, calleu un moment. Quan en Marc va néixer era a l'hospital amb dues criatures més. I una criatura, aquelles petites acabades de néixer, va mirar així i va dir: jo dec ser un nen, perquè veig que m'han posat uns poucs blaus. L'altre va dir: jo dec ser una nena, perquè veig que m'han posat uns poucs de color rosa. I en Marc va dir: jo dec ser de Vidrà, perquè tinc uns ous així grossos que no em deixen veure els poucs. Ja està, prou. Molt bé, Albert, molt bé.